S'ha creat a Sants un nou banc de temps, un banc que ofereix un intercanvi de serveis on la moneda és el temps dedicat a oferir o rebre el servei. El projecte s'està iniciant amb moltes ganes de crear un món millor. El banc de temps és un banc que funciona sense diners. Fem servir una moneda, que és el temps, i amb aquest temps comprem serveis, comprem més temps. La iniciativa de crear un banc de temps va sorgir en el si d'una associació de veïns, l'Associació de Veïns del carrer Joan Güell i Rodalies. En un moment donat vam pensar que calia fer alguna cosa per fomentar les relacions, per millorar la convivència, per crear una mica de xarxa i canviar la manera d'actuar que tenim a la societat actual. Hi ha un buit molt gran en quant a que l'administració en aquest moment no... Hi ha hagut una gran retallada en quant a serveis socials i hi ha moltes carències que l'administració no pot cobrir. Aleshores, la societat civil d'alguna manera s'ha hagut d'organitzar per pal·liar totes aquestes mancances, totes aquestes retallades que hem tingut i ens hem adonat que ens hem d'ajudar els uns als altres i que hem de tenir més sentit de cooperació i de solidaritat. Ja portem alguns mesos fent tota la feina que comporta crear un banc de temps, tot el treball previ, de buscar un local, de tot el tema del programa informàtic, tota l'estructura interna, la comunicació interna, hem creat un equip, jo crec, molt motivat. La veritat que ha sigut molt ben acollida, ja tenim inscrits al voltant de 40 usuaris i estem rebent molt suport tant de la ciutadania com de les institucions i creiem que serà un èxit. D'aquí uns pocs dies més ja tindrem el llistat d'intercanvis fet i us farem arribar al llistat i ja podem començar amb els intercanvis. La moneda social són sistemes econòmics alternatius que el que tracten és de pal·liar unes situacions de mancança, unes determinades necessitats que o bé perquè les administracions no donen aquest suport o bé per diferents motius com poden ser cohesionar un territori, donar suport al comerç local. En fi, hi ha diferents motius. Les monedes socials sorgeixen sempre en moments complicats, moments de crisi. Estem canviant la manera de funcionar, estem canviant la mentalitat, estem demostrant que es pot funcionar d'una altra manera i que un altre món és possible.